Cuinar a baixa temperatura té alguns beneficis indubtables. Els aliments tenen uns sabors més contrastats i acostumen a oferir unes textures més suaus. Potser l'exemple més habitual són les carns, que queden més tendres i meloses. La Mercè Socarrats fa 3 anys que està desenvolupant un sistema casolà per cuinar a baixa temperatura i a la vegada consumir el mínim d'energia possible. És el que ell en diu cuina de consum mínim, CCM. Consisteix en escalfar els aliments en una olla i després deixar-los dins un recipient fet per ella mateixa amb material aïllant. D'aquesta manera es reté la calor que pot anar coent els aliments durant hores. És un sistema que sembla difícil, però és molt fàcil. A mi em permet posar al matí les verdures o el que vagi a fer. Mentre esmorzo, ho poso al foc i ho poso dins la bossa, que la teniu aquí, la CCM, i me'n vaig a treballar. Quan arribem al migdia, ja tenim el menjar a punt per menjar. Està calent, t'evites d'escalfar amb microones. Jo abans cuinava a la nit, pel dia després doncs, havia d'escalfar amb microones, i això per mi no era menjar recent, i així d'aquesta manera ho aconsegueixo. La Mercè també ha recopilat en una taula tots els temps de cocció que necessiten els diferents aliments, des de verdures, caldos, carns, passant per estofats i fins i tot postres elaborades al bany-maria. Tot plegat, la cuina de consum mínim, la taula de coccions i un manual amb recomanacions es pot adquirir si es contacta amb ella per xarxes socials, on ha obert un compte a YouTube amb algunes de les seves receptes. Jo trobo que és la millor manera. Fa 3 anys que cuino així, jo ja no la canviaria, perquè estalvies energia, però no només gas i electricitat, sinó també l'extractor. També haver d'escalfar els menjars, quan els has cuinat un dia abans, microones. El menjar és molt més sa i conserva les seves propietats. I a més tens temps lliure. No hi ha perill de que se't cremi el menjar, només es cuina.